Hola, jo em dic Daniel i la veritat que jo he començat a aprendre valencià fa poc temps, una parella d'anys, i era perquè la meva parella em va mostrar molta música en valencià, amb grups com Aspencat o La Gossa Sorda, que me van agradar molt. I jo soc de Costa Rica, soc costa-ricà i soc mexicà i pues no sabia absolutament res de valencià. Però he començat per la música i em va agradar moltíssim i després, pues, clar que ella, la meva parella, és d'Alacant. Doncs quan vaig anar amb ella a Alacant i començar a conèixer i els pobles i gent que parlava valencià, pues, va ser una experiència molt interessant. També vaig estar 3 mesos a Mallorca i vaig estar una parella de vegades a Catalunya i em fa molta il·lusió cada vegada que puc estar en un lloc on puc realment fer servir la llengua i sí, perquè a vegades quan estàs en Alacant pues, tothom parla sols castellà i hom voldria parlar més valencià, però cada vegada que puc aprofitar pues, ho faig i m'agrada molt. Jo vaig anar a la línia en valencià, en l'escola i després en l'institut. Això vol dir que la llengua per a mi no és una cosa estranya. El valencià sempre el vaig sentir des de xicotet, des de crio. En casa els meus avis cap amunt ho parlaven, la meva abuela també en les seues cosines, vull dir una cosa que per a mi no era estranya, a l'altra gent no li passa això, que potser té que canviar de ciutat, té que fer una oposició, té que aprendre una nova llengua i li genera certa adversitat. Jo això, aquest terreny el tenia ja fet, per tant tenia aquesta comoditat o aquesta possibilitat de canviar-me sense cap problema. Això, a partir d'ahir, va contribuir el fet també que jo, que sóc una persona que tinc molta curiositat pel meu entorn, per les meves arrels, per la meva ciutat, per tot això, vaig descobrir d'alguna manera que el valencià era la llengua d'Alacant de tota la vida, que de la generació de meus pares cap avall se va perdre per circumstàncies polítiques, socials, etc. I això d'alguna manera me va fer investigar, mirar i d'alguna manera me sentia en un compromís en mi mateix per a mantenir, ressuscitar, digue-li com vulgueu, la llengua que parlaven els meus abuelos, que jo la sentia en casa, de fet, no? A grans trets és això. Després, evidentment, vaig conèixer a gent, jo estudiava en el Campello, allà se parla valencià amb molta normalitat, els amigues que he fet en Alacant també parlen valencià, vull dir, hi ha una sèrie de circumstàncies, però a grans trets és això.